Bé, bon vespre. Moltíssimes gràcies a tots els que esteu aquí fent companyia als nostres candidats i gràcies per haver-me convidat a compartir aquest moment amb vosaltres. Jo voldria fer dues petites reflexions perquè els protagonistes són els candidats, però voldria fer dues breus reflexions al voltant de dos temes. Un és que només els independentistes ens fem o feu una pregunta que és per què ens hem de presentar a l'Ajuntament, per què ens hem de presentar... Els autonomistes no s'ho pregunten mai i els unionistes tampoc. O sigui, ells van a totes les eleccions. En canvi, la pregunta a l'independentista és per què hem d'anar a les municipals. És cert que tots, i nosaltres la vam tenir quan ens vam crear, com que ens semblava que aconseguiríem la majoria absoluta en pocs dies, faríem la independència i per tant no ens caldria fer res més, que vam dir que això a les municipals no ho faríem, perquè ja donàvem per fet que no caldria, diguem-ne, o almenys les municipals espanyoles. En tot cas, queda clar que aquest país necessita encara gent eficient a l'hora de fer coses. Jo hi vaig arribar a casa cap allà a les 7 de la tarda i vaig posar el 324, no havia pogut veure les notícies, sabia alguna cosa, i vaig veure, estupefacte, que el país s'havia paralitzat. I dic, què ha passat? I anaven parlant d'una nevada. Jo visc a Puigcerdà, havia nevat una mica, però jo havia anat a la consulta, els nens havien anat a l'escola, tothom havia fet una vida normal, diguem-ne. Això em va intrigar, una nevada, què ha passat? Vaig començar a veure algun reportatge i veia que la nevada feia 2 dits, però no 2 dits així, sinó 2 dits així. I vaig llegir, encara més estupefacte, que 43.000 alumnes no havien anat a l'escola. Segle XXI, 2015, 43.000 nens de l'Europa occidental no han anat a l'escola perquè ha caigut 2 dits de neu. Aquest país té un problema. Entre d'altres, té un greu problema de gestió. Perquè com pot ser que hagin tancat les escoles de 43.000 alumnes per una nevadeta de no res? Tenim un problema greu. Per tant, tenim necessitat urgent que les institucions que gestionen, entre altres coses, com s'arriba a les escoles, que són els ajuntaments, i una cosa que es va inventar a Catalunya d'una eficiència també marcada, que es diu Consells Comarcals, doncs han de fer arribar les mainades a l'escola i no van arribar. Per tant, per què hem de deixar una vegada més totes aquestes gestions en mans d'autonomistes o unionistes fins i tot, que són bastant ineficients, bastant deplorables amb tota la seva gestió del dia a dia? Home, doncs, posats a fer, valdria la pena que tinguéssim uns quants independentistes, a ser possible molts, gestionant el dia a dia del nostre país, que, com dic, està bastant malament. És a dir, imagineu-vos les tempestes a Boston, a New York, etc. Allà estarien 15 dies tancats a casa, diguem-ne, o un mes. O a Rússia, no cal dir-ho, o, si em permeteu, a la Cerdanya, on no és que nevi gaire, perquè la gent voldria que nevés més, però en fi, neva una mica més que per aquí baix. És més, avui quan baixava em pensava que veuria neu per tot arreu, diguem-ne, no? I francament al Berguedà no n'hi havia, al Bages, a vora Montserrat una mica, al Vallès 0, i a Barcelona, que pensava que hi hauria, diguem-ne, mig metre de neu, doncs estaven els carrers eixuts, diguem-ne, no? Per tant, això és una anècdota, si voleu, però indica quin grau de degradació pateix el nostre país. El nostre país està en mans de gent que són incapaços de preveure que si neva una mica hi haurà gent que estaran no sé quantes hores tancats al túnel del Bruc, el qual és bastant patètic, no? Per tant, estem on estem, és a dir, necessitem encara molta gent que es dediqui a la gestió del dia a dia perquè em temo, i aquesta seria la segona reflexió, que ens anem apropant cada vegada més al 2009, per posar una xifra d'un any recent, diguem-ne, no? És a dir, on hi va haver una gent que vam entendre que era urgent trencar la dinàmica dels partits que en aquell moment governaven o que estaven a l'oposició. Jo crec, per desgràcia, que ens anem apropant una vegada més a aquella cosa que els uns diuen, com deia abans el company Uriel, que la societat no està prou madura, els altres que no ho veuen clar, els altres que ara potser no convé, i per tant tornem a patir allò del qui dies passa anys empeny i aquesta societat, com dic, no està madura. Jo crec que la societat ha demostrat a bastament que està madura i, per tant, una cosa que crec que nosaltres hem demostrat és que en política no es fa la unió de les forces a través de l'amistat
de l'amor o del carinyo, que això en tot cas es reserva per d'altres àmbits de la vida, sinó que en política la unitat es fa quan es persegueixen objectius de manera clara i diàfana. Nosaltres entenem que si hi torna a haver un espai independentista nítid, que fins ara semblava que no calia que hi hagués noves forces, que les que ja hi ha, diguem-ne, s'havien compromès a tirar endavant aquest procés, però ara dona la sensació que els mou més els afers partidistes i la lluita partidista i la lluita per veure qui presideix una vegada més l'autonomia, doncs si aquest espai es torna a obrir, seria infantil i seria suïcida que hi hagués dues forces una altra vegada que perseguissin el mateix espai perquè seria la destrucció mútua assegurada una vegada més. Jo crec que a hores d'ara hi ha algun partit que es pensava que ja s'havia quedat per sempre l'espai independentista que està patint quan ha vist que ens hem posat d'acord per a la capital de Catalunya poder treballar junts. Jo crec, a més, que ha de quedar clar que nosaltres som la garantia de que, no sé si va ser un lapsus d'algú, que va prometre que volia fer un tripartit a la ciutat de Barcelona. Jo crec que alguns, la malaltia es veu que encara no els va afectar prou i necessiten una vacuna grossa, perquè clar, parlar a hores d'ara de fer un tripartit és per apretar a córrer, diguem-ne, però algun encara ho ha dit. Nosaltres, si estem a l'Ajuntament i som prou rellevants, serem la garantia absoluta que no hi haurà un altre tripartit ni a Barcelona i, per descomptat, ni a Catalunya. Per tant, nosaltres som la garantia que hi haurà un govern nacional, que hi haurà un govern que tindrà clar que aquesta no és una ciutat al voltant del no-res, és la ciutat capital d'un país, petit però un país. Barcelona, sabeu que hi va haver uns ajuntaments molt guais aquí durant anys que la volien fer la capital, la cocapital espanyola, evidentment els espanyols encara riuen ara, i si no volia ser una capital, diguem-ne, d'un país que no existia, una capital, diguem-ne, neutra, una capital que, on que venia aquí no sabia ben bé de quin país era, sinó que, en fi, per tant, nosaltres hem de ser aquells que quan algú ve aquí, i afortunadament ve molta gent, molts milions de persones, que ens haurien de servir justament perquè quan marxin d'aquí se'n vagin amb el record que és una gran ciutat, però que a més és la ciutat capital d'un gran país. Jo estic convençut que la nostra gent, si som capaços de fer-los entrar a l'Ajuntament de Barcelona, garantiran, com us deia, la primera qüestió és que no hi haurà tripartit, la segona qüestió és que aquesta ciutat serà una ciutat eficient i serà la capital d'un futur estat que es diu Catalunya i pel qual nosaltres lluitarem sense parar perquè així sigui. Moltes gràcies i doneu suport als nostres candidats.